El futur del nostre poble no el decidirà cap tribunal. El futur del nostre poble el decidirem totes i tots. Solidaritat, Joan, som al teu costat i no caminaràs sol. Solidaritat a totes i a tots els que en aquests moments la justícia us converteix en perseguits polítics. Som al vostre costat i no caminareu sols. I solidaritat entre nosaltres, que defensem les llibertats i la democràcia. Caminem ben de costat i no estarem mai sols. Joan, et volem lliure, et volem a casa i et volem a l'Ajuntament de Vic representant a qui t'ha escollit democràticament. Visca les llibertats, visca Catalunya i visca els Països Catalans!